Bon dia, episodi 17 ja. Aquesta roba d'aquí fot una pudor fum que no us ho podeu imaginar. Però bueno, anem a esmorzar. Aquest hotel és com... Està bé, però és com... Sembla antic, però no és gaire antic. És raro, no sé. Vale, no hi ha tantes coses com ahir, però... Ahir, fa 2 dies, però està bé. Ja hem esmorzat, així que anem cap al centre d'Estocolm. Sembla que farà força bon dia, o sigui, no hi haurà molt de sol, però tampoc plourà. Ja estem per Estocolm i per fi he trobat una plaça d'aparcament per la moto perquè he voltat mitja ciutat per trobar-la. I mentre la voltava m'està encantant aquesta ciutat. És preciosa, no sé, m'agrada molt. Joder, no sé si s'ha de pagar per aparcar la moto, jo crec que sí. Ara ho miraré. Porto mitja hora aquí, mitja hora morint-me de fred, intentant pagar aquesta cosa, tio, aquest pàrquing, i no hi ha maneres, tio. I no vull que em posin una altra multa de 60 euros. Estic fart ja, vull pirar d'aquesta ciutat, tio, estic fart de les ciutats. Me'n vaig a les afores, tio, a aparcar un barri que em robin la moto i venguin a peces i pillaré un patinet elèctric i vindré aquí al centre, tio. T'ho juro que estic fart ja, tio. Mitja hora perduda aquí passant fred, descarregant 50 aplicacions, tio. Estic fart, tio. Porto més d'una hora, tio. Estic ara aquí a les afores d'Estocolm. 30 euros val aparcar aquí, tio. Però això és un descampat, literalment, tio. Estic fart. Me'n vaig a l'hotel i pillaré el tren, tio. Perdré... És que he perdut ja més de 3 hores, tio, perdré. Tornem a estar a l'hotel, però tornem a marxar per pillar el tren i anar cap al centre un altre cop. I he aconseguit arribar a l'estació de tren, ara només falta saber com agafar-lo i a veure si ens en sortim, perquè aquesta estació és molt complicada, aquesta ciutat, On estem? A Hagvik. Estem a Hagvik. Hello. Hi. To go to Stockholm Center? Ok, ja tenim el bitllet i a veure ara si ens en sortim per anar-hi. No sé ni quina andana és, crec que és la 3. Així que esperar el tren. Ara he vist que m'han cobrat de més i que tinc 2 bitllets. I en plan, perquè tinc 2 bitllets i m'han cobrat més. I he mirat el vídeo, que sort que ho he gravat, i li he dit a aquell pavo, to go to Stockholm. I el tio m'ha entès 2 bitllets per anar a Stockholm. Però bueno, em servirà per la tornada. Ja estem a Estocolm, a la parada principal. M'agradaria alegrar-me d'estar aquí, però fa una hora estàvem aquí dalt amb moto, així que un dia més. Va, anem cap a dalt. Hòstia, sí que és baix això. A veure si sabem sortir d'aquí. És gegant tot això. Vinga, més amunt encara. Joder, que guapo, estàvem super a baix, Està molt maco aquest lloc. Això és un laberint, tio, està ple de passadissos i llocs per anar. I encara hem de pujar més, tio. Per allà hi ha l'estació central, tot i que nosaltres hem sortit d'aquí, ja ens trobem cosetes guapes. Per aquí davant tenim l'Ajuntament i allà no sé què és. I allà també veig coses. Bueno, aquest és el meu tipus de turisme a les ciutats, Anar a llocs sense saber què són. Què collons carda aquest pau? Tu, estic super cansat, tio. De no fer res, suposo. A la que tropica el primer patinet, el pillaré super ràpid. Estic cansat de caminar, tio. Ara estic anant cap allà per veure les vistes, però després tornarem enrere. He arribat aquí per casualitat just a l'hora que fan això. Tu, però que facin alguna cosa interessant, no? I ara se'n van, tio. Doncs adeu. I aquells allà. Això que han fet, que hem vist, és el canvi de guàrdia, simplement. No sé, és bastant merdeta, no? Uau, aquesta plaça està molt guapa, tio. És com molt antiga tot, supermaco. I ara pillarem una bicicleta, sempre i quan no s'hagi d'anar amb casc.
Tu, que tenen GPS i tot, o sigui, tenen una pantalla. Flipes, no? He agafat la bici, bàsicament perquè així puc anar sense mans i és molt més fàcil de gravar, perquè en patinet has d'estar donant gas i no pots. Tu, com mola anar amb bici, tio. Mola un muntó, eh? Opa. Hi ha molta gent, eh? És que la ciutat és immensa, tio. És supergran. O pilles algú per moure't o és impossible. Hem anat d'allà baix fins aquí en 3 minuts. Ara vull anar en un altre lloc, així que he pillat un patinet. És gegant, tio. I també té la pantalla, tio. Però el que dic, és més xungo de conduir amb una mà. Però és que amb la bici, o sigui, tothom que va amb bici va amb casc. I em fa por que em multin. Estic fària de multes. I aquest GTS, tio. Opa, que guapo, no? I un Bentley per aquí. Un Airbus 130. Joder, estic pitant sense voler. Que guapo està això d'aquí, que és dorat. Mola. És raro que les 49 van per als carrils bicis. Uau, flipes aquest patinet, tio, era increïble. I això aixecava roda que t'hi cagues, eh? És el millor patinet que he provat mai, era l'hòstia. I té suspensió massa bona i frens que frenen. Per aquí abans, aquest carrer, hi he passat amb moto, així que ara hi torno a tastar. L'únic que quan hi he passat jo abans no hi havia ningú, i ara està tot ple de turistes i tot. I és que aquí l'he liat una mica perquè estem a diumenge, podria haver-ho fet entre setmana, però ha caigut així, no? Veia calor que fot ara mateix, tio. He anat a un 7-Eleven a pillar una aigua perquè m'estava morint de calor. Revolution Race, sempre havia volgut estar en una botiga d'aquesta marca. Estima que és molt car, tio. Per aquí també hi he passat abans amb moto. I ara estem anant aquí. Ara estem aquí com a la zona nova, que diguéssim. Hi ha aquí aquestes fonts i per allà fan alguna cosa, anem a veure què és. És com un concert. Per aquí tenim el dinar d'avui, un sushi bowl. Super. Just ara hi ha una manifestació pel clima. Hi ha moltíssima gent, eh? Hi ha molta gent. Hem agafat el patinet i estem anant a una altra zona. I ara estem aquí dalt, com a dalt un turó de la ciutat. I això. El temps està girant i sembla que plourà, no sé, fa com un vent així raro. Però bueno. Molt de turistes ja, però és molt bonic. Un patinet fins aquí, fins a un parc que hi ha aquí, també hi ha un zoo, així que ho anirem a visitar una miqueta. Tinc moltes ganes de menjar un gelat. Com molen els barcos així antics. Estan molt guapos. Aquí en tenim més. I per allà al final tenen un parc d'atraccions, tio. What the hell? Està aquí al costat de la ciutat. I això, però, evidentment, s'ha de pagar. I jo no vull pagar, així que... Ui, va que caic! He passat per aquí en patinet i he vist aquesta gelateria, que no hi ha gent, perquè tot està plena de gent, així que anem a demanar un gelat. I per aquí tenim el cono, xaval. Fuà, gegant, Uah, que bo. No, tio, quina enveja. També vull fer-ho. Unes ganes de tornar per anar a fer paddle surf, tio. Tinc ganes d'anar a la platja, tenir calor i estar allà a l'aigua amb el paddle surf. Ara hem tornat a la bici, que és molt més còmoda, va molt millor que el patinet, i estic tornant així una mica cap al centre, ja que ens hem allunyat ara molt a les afores. Que aquí hi ha parcs i coses així. He anat per la zona on hi ha les ambaixades i hi havia ple de cotxassos. Ja ens en tornem cap a l'hotel, a veure si sé tornar. A veure si me'n surto, perquè serà xungo, jo crec. Estava jo, per entrar a l'estació, intentant escanejar un dels QRs que tenia. O sigui, tenia 2 tiquets. Doncs estava intentant escanejar un dels 2, no funcionava, i la revisora m'ha deixat passar. Em diu, passa. M'ha obert la porta i em diu, passa, passa. I jo, doncs vale. Així que... Anava a dir, anem gratis, però no, perquè abans vaig comprar al matí 2 bitllets, quan n'havia d'haver comprat un només. Llavors aquest ja estava comprat també. Tu, que guapa està aquesta estació, tio. El tren que haig d'agafar surt d'aquí a 1 minut. No sé si arribaré. Ara podria baixar per aquí al costat, però em fot molta mandra. Aquest sí que ho fa. I se'n va. Aquell ha arribat, El que ha anat corrent ha entrat. Nosaltres no hi som a temps. Era aquest? Es va deixar... Sí, era aquest. Doncs res, el perdem. Haurem
Hem d'esperar... No sé quan ve el següent. 15 minuts, mitja hora? Jo què sé. Adéu, adéu. Em sembla que és aquest, cap a Marsta. Joder, estic al final del tren, tio. Ja tornem a l'hotel. Hem arribat bé, per lo menys. Hòstia, sisplau que ara no es necessiti el tiquet per sortir, Ara ja hem de començar a pensar en la tornada, i és que demà, quan surti d'aquí, aniré direcció a Malmö per l'endemà del dia següent de demà, o sigui, serà dimarts, travessarem ja a Dinamarca. Dinamarca potser farem una nit cap al sud, després ens despertarem a Dinamarca, aniré potser a Alemanya, faré una altra nit a Alemanya, i ja d'Alemanya ja puc fer o directament a casa, o si estic bastant bé, doncs puc passar per Suïssa i fer una nit a Suïssa o coses d'aquestes. O fer una nit a França. Ho dubto. Encara no sortirem d'Escandinàvia, però ja falta poc. Ai, amb lo bé que s'hi està aquí, que no fa calor, tio. Ara vull calor, però un cop arribi a la calor diré, hòstia, no, si estava millor allà.